A Cardedeu se'ns coneix com a borregos i pensareu, pobres, per què? Doncs bé, no som ni badocs ni poca solta, sinó és que aquí, i més concretament en aquesta pastisseria, s'hi fabriquen el dolç típic de Cardedeu, els borregos, des de 1770. Els fabriquen una llarga nissaga de pastissers, la família Vila, la família ni més ni menys que de l'actriu Rosa Vila, que ens espera dins. Rosa, Nuri, no sé si teniu records d'aquesta típica olor d'anís de quan éreu petites, que els fabricaven els vostres familiars. Sí, molts records, sobretot de l'olor dels borregos dels dilluns, que feien fornada grossa i ajudàvem tots a qui trencar borregos. Hasta venien amics del meu pare a passar la tertúlia, nens que plegaven de l'escola també per ajudar, perquè n'enviàvem tants a Barcelona que tothom anava bé. I aquí s'estava calentó, no hi havia tantes calefaccions a les cases, però això et parlo de molts anys, eh? Sí. Inclús una vegada venia gent gran, hi havia també el senyor Marc Viader, el que va inventar el cacaulat, que deien que el cacaulat es va inventar en aquest obrador parlant, els avis. I llavors, sí, el van patentar. Aquest obrador té molts records, però molts. Tu, Rosa, recordes... Jo sóc la petita. Sí. Ja veus aquí el patrimoni de la memòria, el té la Núria, que és la germana gran i és la que porta molts anys treballant aquí. I tota aquesta temporada tan fastuosa de Barcelona, que el pare, jo recordo que... El pare anava a Barcelona a fer de comercial, perquè no es podia permetre un comercial. Després sí que en van posar dos. I quan arribava, treballava tota la nit per fer els borregos i enviar-los a Barcelona. Veníem, però molt. Va anar molt bé. Aquella època que hi havia també crisis com ara, ens va anar molt bé. Estava molt content, però estava esgotat. Doncs heu de tornar a les exportacions. Jo crec que sí, jo crec que sí. Jo recordo, sí, l'olor sobretot de quan sortia el borrego tou del forn, i clar, de seguida era almenys, era almenys demanat, no?, en aquell moment, o si més no, nosaltres sempre el veníem torrat. Era un postre, i només, escolta, ja deien, borregos de Cardedeu, rosegons de Casa Rica, fets amb pa de mel, que això no en va fer ningú. Clar. Vull dir, la gent que podia, comprava borregos. No hi havia, és que tampoc hi havia gaires pastes, no hi havia tortells, no hi havia braços de gitano, s'esperava el borrego. I que és una cosa que jo crec que amb tota aquesta gran globalització, doncs cada vegada les coses elaborades amb consciència, amb dedicació, amb vocació, són una cosa que a més a valorar, no? Perquè això és totalment artesana, vull dir, és... Però és incomparable el gust que pot tenir un producte. Un producte elaborat d'aquesta manera, un producte, òbviament, industrial. No sé si sabeu que ben a prop d'aquí es fa la botifarra de borrego. Anem a veure si et sembla com fan aquesta botifarra de borrego. Em sembla fantàstic, perquè no l'he tastat mai. Ei, Miquel, ens explicaràs una miqueta com ha sorgit això de la botifarra de borrego? No ho sabia, quant temps fa que fas això? Aquesta botifarra deu fer aproximadament des del mes de març. Jo vaig començar a treballar aquí a casa la família al febrer, finals de gener, principis de febrer. I un dia estava fent botifarres crues i vaig dir, ostres, soc de Cardedeu, dic, anem a fer algun producte d'aquí a Cardedeu. I vaig dir, Cardedeu, borrego, botifarra, botifarra de borrego. L'has tastat mai? No l'he tastat mai. No. Doncs trobo una bona, molt bona idea. Després te'n donaré una perquè la tastis. Perfecte. Rosa, tu has fet alguna recepta a casa que dugui borrego però que no sigui un postre directament menjar-se'l? Ai, no. No se m'ha acudit mai barrejar el dolç amb el salat i menjar el borrego. No. I tu, Miquel, alguna recepta que hagis fet a casa, a part del botifarra, però experimenteu amb el borrego? Llavors va haver una evolució amb la botifarra cuita, que va sorgir d'una necessitat de la cerveseria Sant Jordi, que volia un embotit per poder tallar, i li vaig dir que feia crua, em va dir, no em serveix, i li vaig fer cuita, i realment és l'estrella la botifarra cuita. O sigui, una tapeta amb... Exacte, sí. I com se't va acudir això? A part d'això que explicaves que eres de Cardedeu i dius, mira, el borrego també és de Cardedeu com jo. Em va provar, a l'haver-hi botifarres de bolets, d'escalivada, vaig dir, doncs provarem amb productes d'aquí, de Cardedeu, de la proximitat, de la zona. Vaig començar pel borrego,
vaig fer també una de cervesa de Sant Jordi i una de formatge amb la Botifai, un formatge de Can Bordoi. Ah, carai. I ara tens... O sigui que això tot just ha començat, tot veig, que d'aquí un any la investigació serà... Serà bestial. Molt bé. Doncs, Rosa, si et sembla, aquí veiem com les fan, però anem a tastar com té, quin gust té aquesta botifarra de borrego. Ai, encantada. Anem al Tarambana, que allà és on la serveixen, i a més allà també tenen altres receptes innovadores amb el borrego. Ah, perfecte, doncs anem-hi, quan vulgueu. Molt bé, gràcies. Ui, quina bona pinta! Jo m'ho menjaria ara mateix. Què importa? Això són els dous de brí, arrebossats amb borrego. I el de baix és una crema balsàmica i la melmelada de gerds. Boníssim. És una tapa d'entrant. Quin altre pa feu aquí que el Tarambana que també inclogui borrego a la recepta? La poma farcida, que del qui tinc entès, que aquí a Cardedeu era una, és una recepta típica, que era, però era, ara l'hem canviat nosaltres una mica, la fem amb poma, però abans era amb pera. Farcida de carn picada, pinyons i borrego. I tenim entès també que hi ha a la carta hi ha un postre que porta un nom d'un programa de televisió de Cardedeu, el Som 3 sí, i tu. En què consisteix? Sí, és un gelat de vainilla amb una croqueta de xocolata i el borrego. Borrego petit. T'animaries, Rosa, a fer una d'aquestes receptes a casa? La faràs a partir d'ara? Home, després de veure com ho fan no ho faré tan bé ni sabré combinar també els elements, però sí, m'ha cridat molt l'atenció aquests daus de brí. D'entrada hi ha la proporció d'un brí, és a dir, acostumat a brins petitons, no? Jo sí que teniu de Can Bordoi, heu dit, no? Que sí, de Can Bordoi, sí, sí. És allò, una bona ració. Sí, ho intentaria fer a casa. O sigui, jo crec que el que he de fer és venir exacte i tastar-ho i entaular-me així tranquil·lament i degustar totes aquestes noves receptes. Sí, exacte.